la importància de les noves polítiques que van encetar el nou govern de la Diputació Provincial, de la Diputació de València, unes polítiques que han suposat una major cooperació amb els ajuntaments. Són vora 3 milions d'euros, 3 milions d'euros que a Oliva els hem invertit en diferents actuacions, en actuacions de regeneració urbana, en actuacions en la piscina municipal, al poliesportiu, en actuacions per a millorar col·lectors, en actuacions per a millorar zones verdes, en definitiva, actuacions que han suposat una millora per a la vida de les persones. Moltíssimes gràcies als mitjans per estar ací, alcalde. De veritat, un plaer estar ací a la teua casa. I, bueno, alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores de la comarca, de veritat que un plaer vindré a Oliva i tindreu-vos a tots i a totes ací. Bé, la Diputació, sabeu que quan arribàrem sempre era notícies per males notícies, i sí, hem en la premsa cada dos per tres, tot per males notícies, per una mala gestió, una gestió nefasta. Era complicat revertir aquella situació. I sí que es donarem compte que nosaltres el que volíem tindre clar, sabent ja que el SOM és és el pla més important de la Diputació, el que més diners fa arribar als nostres ajuntaments, sí que tenien clar que tenien que tenir unes premisses molt clares. Per a nosaltres és molt important després fer el que estem fent ara, o sigui, rodar per les nostres comarques, perquè per a nosaltres la base i el sentit del nostre treball a la Diputació és després traslladar a les nostres comarques també aquest treball. La Diputació tenia alguna finalitat, era també per a potenciar el treball que es fa des de cada poble, però també el treball que feu des de les comarques. Per a nosaltres això és important, la Safor, sou una gran comarca. A qualsevol poble des que vaig, dona gust, de veritat, passejar per els vostres pobles i per les vostres ciutats, perquè Oliva ja és una ciutat, Gandia, evidentment, és una ciutat, per veure en quina il·lusió esteu deixant-se la pell en cada un dels nostres municipis per tal de fer possible allò que realment la ciutadania reclama. Jo m'agrada sempre començar en el mateix, és arreplegant unes paraules de la persona que em precedeix, en aquest cas de la senyora vicepresidenta. I les dues idees claus de tot el discurs que ella ha vestit i que em dona peu a mi per un poc explicar-vos en què consisteix el SOM, són dos, bàsicament. Una, els criteris que envolten tot el pla, és a dir, criteris de justícia, d'igualtat i d'autonomia. La segona idea clau que ha dit la vicepresidenta i és el concepte de servei. És a dir, nosaltres som servidors públics, com este senyor, que per això ha sigut triat democràticament per ser alcalde del seu poble. Però, clar, no és el mateix fer vindre a que estar a disposició i anar a. Som nosaltres, la vicepresidenta, jo mateix, senyor president, els que tenim que anar als pobles no són els alcaldes o les alcaldesses els que tenen que anar allí, que també poden anar quantes vegades vull. La gent ha valorat molt positivament que enguany els hagin pogut traure en gener. És la primera vegada en la història de la Diputació, però en gener, per a què? Per a que vosaltres, i sobretot els vostres tècnics, que els pobres sempre van a correcuita, diguem-ne que tingueren una miqueta més de temps i de llibertat per a consensuar i o utilitzar els mecanismes que cada poble estime adient per a aprovar el seu pla d'inversions, perquè sabem tots que això és per a inversions.